vinc aquí a defensar la meva catalanitat, el que jo sóc. I he vingut avui des de Ginebra per fer el punte aquí a París amb els nostres companys de l'ANC França. Estoy aquí porque hay que estar aquí, porque es necesario, porque es muy simple. El meu país dona la volta al món. Mira el carrer i veuràs com tots hi som, donats de la mà, vestint 4 barres. My little country wrapped around the world. Look out the window and you'll see us there, standing hand in hand, dressed in red and yellow. Us convidaré a entrar dins del punter a tots, si esteu d'acord amb la proclamació de la nova República Catalana. En nom de tots els que hi han lluitat i pels que demà naixeran, caminem junts cap a la llibertat i cridem: fer un somni realitat és a les teves mans, ningú ens podrà aturar, ja no podem esperar. This is reality, in your hands it'll be, no one will stop us now, we cannot wait anymore. El meu país és un país unit, ni la distància ens pot separar. Escolta el que cridem: visca Catalunya! My little country shares the same heartbeat, and even miles apart we always meet with a single voice. Visca Catalunya! Escoltar els principis segons els quals ens farem independents. Bé, estem aquí per escalfar motors per la dia del dia 11. I per representar una mica Catalunya a les afores. Caminem junts cap a la llibertat i cridem: fer un somni realitat és a les teves mans, ningú ens podrà aturar, ja no podem esperar. This is reality, in your hands it'll be. Això és Catalunya, la nova Catalunya és aquesta. He vingut aquí per afirmar la nostra personalitat perquè ens la deneguen. Hem vingut aquí per donar suport al nostre país. És l'oportunitat que trobem de fer el recolzament al procés i per fer del nostre petit país un país més gran. I us agraïm a tots. Endavant. Felicitacions, felicitacions. Fer un somni realitat és a les teves mans, ningú ens podrà